mica més parat. Gràcies, Núria, en directe des de la Rambla. La recuperació de parets mitgeres ja no es conforma simplement en posar-les guapes. Ara també s'hi col·loca element verd i natural i sistemes d'autosuficiència energètica. És a dir, se sofistica el procediment i ho demostren les dues noves mitgeres estrenades, una al Raval i l'altra a Trinitat Vella. Des d'avui el Teatre del Raval estrena un nou veí en forma de jardí vertical. D'una simple paret mitgera, els operaris n'han condicionat una catifa verda, plena de flors i plantes. L'han batejat com el jardinet del Padró. Es tracta d'una instal·lació que funciona de manera autosuficient. És a dir, recull l'aigua de pluja de la coberta en un dipòsit per al reg del jardí, que s'activa amb l'energia de les plaques solars instal·lades al terrat de la finca. Em sembla sorprenent, però donat la moda aquesta que hi ha en aquest barri també de fer les places dures, ve una miqueta de color verd al barri, tampoc passa res. És molt maco aquesta mitjanera. Clar, comparat amb el que hi ha per aquí, doncs és maco un grafiti. Falta veure si durarà això, no ho sé. I podíem posar calçots i tothom aniríem a menjar a l'hivern. El barri de Sant Andreu també inaugura la mitgera del migdia de la Trinitat. Aquesta paret s'ha transformat en una central fotovoltaica que subministra llum a la Biblioteca de la Trinitat, situada just al davant. A més, s'ha dotat la paret d'aïllament tèrmic per millorar el confort dels veïns de l'edifici. Ahorraremos todo, la pena que todos no pudiéramos ponerla, porque encima con lo que está subiendo el gobierno la luz, me parece que sería la mejor forma de hacerle un boicot, ya que la energía renovable, aparte que no afecta nada al planeta, es totalmente limpia. En els últims 25 anys, Barcelona ha recuperat prop de 700 parets mitgeres i encara en vindran més, entre elles la d'aquest Jardí del Sol, al barri del Poble Nou. En els propers 2 anys seran de remodelar 25 més, amb un cost de gairebé 3 milions d'euros, provinents de les zones publicitàries amb vestides d'obres. El dia ja està a punt d'acabar-se, moltes hores, per tant, moltes possibilitats de ser víctima d'una innocentada perquè és 28 de desembre.